Ei, molt bones, sóc en Marc Sali, benvinguts a un nou vídeo. En aquesta ocasió us porto l'anàlisi, o primeres impressions, com li vulgueu dir, de Pixel Junk Raiders, el nou joc de Q Games que és exclusiu de Google Stadia. I sí que normalment ja sabeu que faig molts anàlisi e impressions i també és contingut exclusiu de Nintendo Switch, però fa ja uns mesos que estic trastejant amb Google Stadia. La plataforma em va molt bé, bàsicament perquè jo que acostumo a anar també a vegades a casa del meu pare i allà l'ordinador que tinc és més modest, no puc jugar gairebé a res. Però gràcies a Stadia, que va pel núvol, doncs diguem que puc gaudir d'alguns jocs que m'agraden, no? Com Xenoverse, l'Assassin's Creed Odyssey, algunes cosetes per l'estil, el Bomberman, Destiny, i ara també el Pixel Junk, doncs diguem que puc gaudir d'aquests jocs de, doncs, tranquil·lament, no? Si a la tele, al mateix ordinador, fins a vegades al mòbil, o sigui que me va bastant bé, no? En aquest cas, meu, personalment. I fa res va estrenar-se exclusivament a Stadia el Pixel Junk Raiders, una nova entrega de aquesta franquícia que té Q Games, que bé, va canviant bastant de gènere, i aquest nou, el Raiders, és com un roguelike, i bé, m'interessava fer un vídeo sobre aquest joc i explicar-vos una miqueta el perquè m'agrada bastant, i hòstia, estaria bé que li donéssim una oportunitat. I bé, és que doncs feia temps que no veiem un nou joc totalment exclusiu de Google Stadia. I bé, dona gust veure com diferents equips i desenvolupadores, publishers i demés decideixen donar-li una oportunitat a aquesta plataforma i aprofiten les funcions especials, doncs, per crear una experiència exclusiva, no? Única. I és que ara Q Games ens porta Pixel Junk Raiders, una nova entrega d'aquesta saga, tal com he dit, que ja fa anys que va fer el salt al 3D, aquest nom que li hem ficat 2.0, no? Raiders, doncs, és una aventura roguelike que ens fa explorar els nivells generats de manera aleatòria i, doncs, en cada nivell hem de rescatar els diferents residents del planeta Tantal, que es veu sota amenaça d'una raça d'alienígenes. Al començament, Pixel Junk Raiders ens pot semblar un joc molt senzill i bàsic. Seleccionem la nostra missió i apareixem en un ambient generat aleatòriament gràcies a les variables del nom de cada territori i el que comporta. La nostra missió, en la majoria dels casos, és explorar l'àrea i rescatar els supervivents que ens trobem pel camí. De tant en tant ens atacaran diferents tipus extraterrestres. A mesura que anem avançant en el joc i visitant diferents indrets, descobrirem noves espècies d'atacants i veurem com van augmentant el seu nivell. Enemics que en cert moment podem derrotar fàcilment, però s'acabaran convertint en amenaces si no ens preparem correctament abans de cada missió. I és que abans d'embarcar-nos en cada aventura, podem seleccionar modificacions d'ADN alienígena, que són millores que ens podem equipar i ens atorguen habilitats passives o incrementen les nostres estadístiques. També podem equipar-nos en armes i construccions que anirem trobant-nos mentre explorem el territori. A mesura que anem completant missions, pujarem de rang i de nivell i, doncs, desbloquearem noves modificacions, habilitats, armes i fins i tot algunes opcions cosmètiques pel nostre personatge. El sistema de combat està força inspirat en jocs com ara Ocarina of Time, Dark Souls. Partim de la premissa de fixar la mirada en un enemic i, doncs, donar voltes, no? També, hòstia, el Yakuza, ara hi penso. Mentre esperem l'oportunitat per atacar, també anem esquivant, no? Un altre punt que em recorda aquests clàssics és el fet de poder equipar-nos una arma en cada mà un cop ja hem desbloquat l'opció. Aquest fet canvia fins a certa manera la jugabilitat i els moviments del personatge, ja que podem optar per un combat més àgil amb dues armes, un combat més segur equipant-nos amb un escut, o fins i tot anar a destrossar els enemics sense equipar una arma totxa amb les dues mans, com una mansa, per exemple. I bé, Q Games sempre s'ha caracteritzat per crear aventures amb un estil artístic molt atractiu, no? Molt cridaner i centrat en la simplicitat, sigui ja en perspectiva 2D o 3 dimensions.
Pixel Junk Raiders utilitza un estil cel-shaded amb una gamma de colors molt cridanera, que en conjunt funciona bastant bé. Fins a cert punt ens pot fer recordar de jocs com Triscos Rain 2, per exemple, que també utilitza unes tècniques bastant similars. Textures molt bàsiques i una il·luminació que aprofita al màxim aquests colors tan cridaners. El disseny dels personatges també està ben treballat, i és que tots els extraterrestres, per exemple, es diferencien molt entre ells, i donen a entendre, a simple vista, quin és el seu patró d'atacs i el poder que tenen. Sí que és cert que algunes animacions no estan gaire polides, però bueno. El menú del joc està presentat com una pantalla d'un monitor, que és la de la nau del protagonista. No és res de l'altre món, no és que sigui uah! Però bé, almenys és consistent amb el context del joc i és bastant fàcil de navegar. Pel que respecta a l'àudio del joc, no és que destaqui gaire, la veritat, especialment si ho comparem amb l'apartat visual. Els efectes sonors no són res de l'altre món, tot i ser suficient. La banda sonora, bàsicament, no existeix, tot i que es pot donar a entendre, ja que en el joc ens situa com en un planeta hostil en el que ens poden atacar i hem d'estar alerta. Més o menys, rotllo Breath of the Wild. La poca música que sona durant les partides acostuma a ser molt semblant, amb un estil synthware que poques vegades varia en la intensitat, depenent de si hi ha enemics a prop o estem més relaxats. I és que, bé, l'exclusivitat de Stadia és un factor important a tenir en compte, i és gràcies a aquesta plataforma que el joc pot incorporar elements que el fan destacar per sobre d'altres. La funció de Share Stage, per exemple, que ens permet pràcticament jugar partides cooperatives de manera indirecta, entre cometes. No m'heu vist perquè no tinc webcam, però ja m'enteneu. Amb el Share Stage podem compartir... Podem permetre que altres jugadors doncs, es posin en la nostra pell i experimentin la mateixa partida que nosaltres. I una cosa que mola molt és que si deixem armes pel terra o equipació o qualsevol cosa, i compartim el nostre enllaç, la nostra partida, tota aquesta gent pot agafar el que nosaltres ens hem deixat preparats. I això, ojo, que te pots marcar aquí un bucle, un infinite loop requete guai de la iaiai, que si tothom va deixant armes i compartint enllaços constantment, al final te pots muntar aquí unes festes padre, que es diuen, no? I és que són opcions com aquestes que fan que Google Stadia disposi d'elements que facin que la plataforma sigui, doncs, especial, no? I ofereixi molta més varietat als jugadors. És que es flipen. Ho heu de provar. Hi ha molts jocs que això ho tenen. Hitman 3 també tenia alguna cosa similar. Va ser dels primers jocs que ho va incloure. I... bé, de fet que... les notícies de que Google va tancar el seu estudi, el Typhoon i tot això, jo crec que si se centren en fundar projectes, fer sponsors, o bueno, sí, fundar, de fet, no? Fundar projectes independents d'aquest estil, la jugada pot sortir molt bona, perquè al cap i a la fi són aquestes companyies com QGames que tenen idees molt bones per aprofitar al màxim Stadia i el que la plataforma en si ofereix gràcies al núvol, com l'Stage Share, Crossplay, això ha de compartir també la visió que volen fer ara, no sé si ho han fet ja. Són cosetes així que no estan reinventant res, no? Però que la facilitat amb la que disposa Stadia per fer-ho i les idees que companyies, com he dit, com QGames tenen, van molt bé de la mà i que si poden col·laborar amb aquestes companyies, donar diners i aprofitar d'aquest tracte, crec que val molt més la pena que crear els jocs des de zero. I és que, bé, en conclusió, Pixel Junk Raiders s'atorga un aire fresc al gènere roguelike, que ja estava una miqueta estancat, sincerament, i una aposta bastant única a Stadia. S'agraeix que més companyies, siguin indies o no, apostin per la plataforma i creïn productes que explotin al màxim els aspectes i funcions de Stadia. A sobre de fer-ho, ens queda un joc rodó amb una jugabilitat addictiva que aposta per la cooperació en directe gràcies al Share State.